Aturar tota activitat econòmica, aturar el transport públic, prou d'anar amunt i avall i tothom confinat a casa. Això és el que ahir els hi va dir a les autoritats de la Llombardia el cap de la Creu Roja xinesa. És el mateix que afirmen fa dies especialistes de casa nostra respecte a l'estat espanyol. Però el govern de Madrid continua ignorant aquestes recomanacions i existeix la possibilitat, segons diuen aquests metges xinesos que han patit el coronavirus i han acabat controlant-lo, que tot plegat acabi en una desgràcia humanitària sense precedents si no es fan les coses pensant en la salut de la gent i no pas en els interessos de l'IBEX 35. En un exercici d'irresponsabilitat sense precedents, Espanya acusa de perillosos agents al servei del separatisme els experts catalans que comparteixen els criteris d'aquells que han demostrat saber com vèncer aquesta pandèmia que patim. Però pel que es veu, torna l'obscurantisme espanyol que vol negar a la ciència. No exagero quan dic això si veiem les rodes de premses del govern socialista protagonitzades per militars, policia i guàrdia civil on fan crides a l'estil de Millán Astray. En aquestes compareixences només hi falta la cabra de la legió i algun bisbe que faci exorcisme per treure el dimoni del coronavirus del cos dels malalts.